Amb aquests aplaudiments i el públic de peus, acaba la prova de sinceritat la nostra enèrgica Judit. Ens ha robat el cor a tots amb la seva sinceritat. Gràcies, Judit, per aquest moment tan meravellós que ens has regalat. Gràcies. I ara arriba el torn de la Susana. Què ens explicarà la Susana? Superarà la Judit? Fins on arribarà la seva sinceritat? Aquí tenim a la Susana, disposada a participar a la prova de sinceritat. Estàs preparada? Quan vulguis, Susana. Tenia pensat explicar-vos una cosa diferent a la que us explicaré. Però si ho fes, no seria del tot sincera amb vosaltres. I el que és més important, no seria sincera amb mi mateixa. Benvolguts followers, us vull agrair la confiança i el suport que m'heu mostrat al llarg d'aquest viatge que vaig emprendre ja fa gairebé un mes. De veritat que m'agradaria molt poder-vos donar les gràcies a tots personalment, un per un. Però com podeu imaginar, això és totalment impossible. És la particularitat que té el fet de tenir amics virtuals. Em vaig inscriure a aquest concurs perquè necessitava sentir-me reconeguda, valorada, estimada i fins i tot gosaria dir que admirada. Aquesta imperiosa necessitat em va posar una vena als ulls que no m'ha deixat veure i una gran cuirassa en el cor que m'ha impedit sentir. He sigut capaç de lluitar contra tot amb valentia, quan no he estat capaç de lluitar contra mi mateixa. He sentit el món als meus peus quan en realitat no tenia els peus en el món. I us preguntareu a què ve tot això. Avui, abans d'entrar a plató, he rebut una trucada de la meva mare. M'ha dit que ella i el meu pare han decidit separar-se. No m'ha agradat la notícia. Ho intuïa, però no volia que acabés així. Els estimo. Els estimo molt i els necessito al meu costat. Em vaig inscriure a aquest concurs perquè havia de guanyar un premi que m'ho havia de donar tot. I el resultat ha estat que he perdut tot el que tenia guanyat. La meva amiga Clàudia. Sabent el que sabeu, segurament que ara mateix m'estareu enviant milers de missatges de suport. Us ho agraeixo, de veritat. Però no perdeu el temps. He cancel·lat tots els meus comptes. Ho heu d'entendre. No us veig, no us sento. Tan sols m'aporteu entreteniment i això en aquests moments de la meva vida és el que menys necessito. I finalment, comunico a la direcció del programa la meva decisió d'abandonar el concurs. Moltes gràcies.